Ara que hem vist com fer escales, anem a veure com podem agrupar les notes en funció dels nostres interessos. Per exemple, una agrupació podria ser per trimestres i per apartats o blocs. Dins d'aquests apartats es aniria ell mateix repartint el que és les notes, val? I calculant la mitjana aritmètica de cada alumne. Per fer això hem d'agafar i editar el llibre de qualificació. Anem a qualificacions, igual que hem fet abans, i en aquí hem de buscar la configuració del llibre de qualificació. Bé, aquí ens surt el que és el nom del curs complet i el que hem d'afegir és categories que en diuen. Per tant, afegim una categoria que li direm doncs, activitats inicials. Li hem de dir un nom, podria ser la matèria, el tema, el que sigui. Ens diu què volem fer, si fer una mitja ponderada, mitjana de les qualificacions, mitjana de qualificació més baixa, més alta. Nosaltres triarem doncs, la que hi havia per defecte, que era la mitjana ponderada. A dins d'aquí triarem el tipus de qualificació, si volem valor a l'escala, la qualificació màxima, per exemple, 10 punts, qualificació mínima i si hi ha algun tipus de ponderació. En principi ho deixem tal qual. Ho desem els canvis i ara aquí veiem que a nosaltres se'ns ha aparegut les activitats inicials. D'acord? I aquí tenim el total de les activitats inicials. El que hem d'anar fent és agafar i desplaçar les activitats que nosaltres volem en el seu interior. D'acord? Baixarem aquí, direm que volem baixar i ho volem col·locar a dins d'activitats inicials. D'acord? Si nosaltres volguéssim fer una classificació, per exemple, pel primer trimestre, el segon trimestre, doncs hauríem de definir primer les categories. No? Afegeix una categoria, el primer trimestre, la mitjana ponderada. Quina seria la categoria mare? Doncs la deixaríem en el curs, d'acord? El total de la categoria, doncs quina serà la qualificació màxima? 10, deixarem igual, i desarem els canvis. Per tant, en tenim dos, i el que intentarem fer és posar aquestes activitats inicials a dins del primer trimestre. Aquí la fletxeta i ens diu que el podem col·locar aquí. I ara ja tenim a dins del primer trimestre, que seria el tema nostre i una activitat en el seu interior. De la mateixa manera, doncs, podríem agafar aquests dos elements i fer el mateix, col·locar-los a dins d'aquesta activitat. Els podem reordenar, perquè hem vist que l'hem posat a sota l'activitat 2 i la volem a sobre. És indiferent. I, per exemple, podem fer un altre apartat, afegeix una categoria i direm prova inicial. Farem una mitjana ponderada, total de la categoria farem sempre millor és una nota 10, categoria mare, doncs posarem el que és el primer trimestre, perquè així se'ns col·locarà ja directament en el que és el primer trimestre. És els canvis, d'acord? I, per exemple, aquesta activitat de la tasca la posaré a dins de... Aquesta activitat, per tant, la fletxeta, la posarem a dins de prova inicial i la prova inicial doncs la pujarem al principi de tot del primer trimestre. Així ens quedaria més o menys ordenat. D'aquesta manera tenim les notes que nosaltres podem ordenar i classificar en funció del que ens interessa a nosaltres i treure després notes dels alumnes. Desem els canvis i ja tenim ara la qualificació. Quan anem a el que és les qualificacions, com no tenim cap, estudiant, no ens surten, sinó ens sortirien aquí directament totes les qualificacions.
Una altra cosa que podem fer interessant és exportar el que són aquestes qualificacions. Per exportar les qualificacions ho veurem al vídeo següent. Aniríem aquí i després ho faríem.